Al CIL duem a terme diferents accions per treballar competències de les persones participants als diferents programes. Entre d'altres coses, treballem, per exemple, tallers o mòduls específics de competències transversals per tal que la persona pugui profunditzar i fer la part més teòrica i també treballem competències més bàsiques. També fem el taller de recerca de feina. Cada persona disposa d'un ordinador i d'accés a internet. Llavors, mostrem diferents portals d'ocupació, tant generalistes com portals d'ocupació dirigits a persones joves o persones amb discapacitat. I el que fan és ficar les seves dades en el portal i recercar d'ofertes adients. Sempre hi ha una persona, que és la persona tècnica que els acompanya, per respondre a les dubtes que en tingui. Pues llegué hace un año y medio en la CIT y mi tutora era Nieves. Empecé a hacer tutorías con ella, hacer currículum, a mirar la oferta de trabajo y a seleccionarme por donde me gustaría trabajar a mí. Pues yo quería trabajar de grado medio que hice de chapa y pintura, pero al final pues me he decatado en el sector de mozo almacén, de tienda. Nieves me ayudó a hacer este cambio y aparte también me di cuenta. Estoy muy contento y me gustaría pues, si pudiera ampliar horas. L'objectiu principal de les tutories en un primer moment sobretot és crear vincle amb les persones usuàries per tal que tinguin la confiança de contar-nos els seus interessos, les seves motivacions i és la millor manera de poder ajudar-los de manera individual. Des de Prospecció tenim una doble missió. La primera passaria en donar visibilitat tant a l'entitat com al col·lectiu, que és una de les parts més importants de la nostra feina, però després també ens encarreguem amb tot el que ve a ser la coordinació i l'acció amb el teixit empresarial. Des del Servei d'Inserció Laboral busquem molts tipus de col·laboracions amb les empreses, ja siguin visites a entorns productius, pràctiques, contractacions, una mica tot, no? Llavors passa per nosaltres. Bé, jo us explicaré en què consisteix el treball amb suport. És una metodologia en què es fa el seguiment a l'empresa, a la persona treballadora, en què la preparadora laboral, sobretot als inicis, fa un seguiment molt més intensiu per poder preparar i adaptar les tasques i les funcions, el lloc de feina, on el treballador cada vegada va prenent més autonomia. Mica en mica aquest seguiment es va fent cada vegada més puntual. Finalment es considera que aquesta inserció ha estat un èxit quan la preparadora laboral només va molt de tant en tant en aquest lloc de feina i aquest seguiment acaba sent molt puntual al llarg de tota la seva vida laboral. En el Servei d'Inserció Laboral de la CIT acompanyem a les persones i a les empreses per a garantir el dret al treball, que actualment és un dels drets més vulnerats. Amb el treball col·laboratiu entre tots farem que la inclusió sigui possible.